Arrel de la notícia del MIT, de que ha generat una aplicació per treballar les habilitats socials amb persones amb dificultats relacionals i d'Asperger, ens plantegem, no?, si el tema de les habilitats socials és només per a aquestes persones que tenen dificultat o realment és per a tothom. Nosaltres considerem que això hauria de ser un aspecte a millorar i entrenar per part de tothom. Si tu et coneixes a tu mateix, tens més possibilitat de saber com reacciones davant de diferents situacions, ets capaç de reconèixer les teves emocions, els teus sentiments, què és el que està passant per dins, no? Quan t'enfrontes a alguna situació que potser genera algun tipus d'incertesa. Permet també conèixer a l'altre, la persona que tens al davant, què és el que li està passant amb ell, què és el que pensa, com actua, i ens ajuda a relacionar-nos i a tenir millors relacions, no? Puc adaptar-me al que l'altre pot necessitar i és clau i sobretot fonamental per a les professions de la relació d'ajuda, no? Com els educadors i els treballadors socials, que la seva eina principal de treball són ells mateixos i per tant han de poder tenir aquest control i aquest domini de les seves habilitats socials per exercir una professió de qualitat i de màxima excel·lència, no? És com el cirurgià que té el bisturí perfectament afilat o el fuster, no?, que necessita la serra en condicions per poder tallar i fer un armari en condicions.